Benvinguts i benvingudes al tren de Nadal de Solsona. Durant aquest viatge coneixereu la llum, una de les peces claus de les festes de Nadal. Hola? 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 Em sentiu? Sóc aquí. Em veieu? No sé com ho podria fer perquè em poguéssiu veure. En fi, m'hauré d'acostumar que només m'escolteu. Potser és que sóc a tot arreu. Em dic Llum i estic molt contenta de poder-vos acompanyar durant aquest viatge. Pels que no em coneixeu, sóc juganera i sempre busco el doble sentit de tot plegat. M'han dit que pugi al tren amb vosaltres i que us acompanyi a donar un tomb resseguint els 4 portals d'aquesta bonica ciutat. Som-hi! Carai, que fosc el portal del castell! M'emociona travessar les muralles per aquesta fortalesa. Per uns instants ens sentim protegits i abrigats dins dels carrers del nucli antic. Segurament algunes vegades heu vist enceses aquestes talleres que ens anem trobant. Les talleres ens transmeten caliu. Juraria que aquestes sensacions us són familiars. I mai més ben dit. M'agrada passejar pel carrer del castell. Em dóna escalf la llum de les botigues i m'anima a trobar-me algú conegut amb qui conversar. M'agrada l'ambient que visc en aquest eix. I vosaltres, oi que ho reviviu? Ens dirigim a la plaça Major, el cor de la ciutat que batega intensament durant els actes culturals i socials de la ciutat. Aquesta plaça em transmet unió. Encara que faci dies que no puc reviure els moments de festa popular que aquí es concentren, sé que aviat tornaran. Aviat ens retrobarem a plaça. Agafeu-vos que girem. Ens endinsem al carrer de Llobera. Fa fresquet aquí dins. Els mercaders hi transitaven amunt i avall per aquest indret ple de cases senyorials. Us els imagineu? Em fa pensar en riquesa, però no la material. Segur que aquestes façanes van escoltar un munt de converses i van veure el tràfic, la vitalitat i el munt d'experiències viscudes. Les portes de les cases eren obertes de bat a bat per aprofitar qualsevol oportunitat. M'agrada pensar en la vitalitat del carrer Llobera. Ep! Sortim d'un altre portal, el que du el nom del carrer Portal de Llobera. Potser ens tocarà una mica el solet, si en fa.
El Vall Calent, la muralla vista des de fora. Aquesta és una de les parts més antigues que ens queden de la Solsona històrica. Apreciem-la! Que bé que se n'hagin mantingut trams de muralla. I també és la més assolellada. Per això se'n diu Vall Calent, oi? I quins edificis més majestuosos que tenim a Solsona. El Palau Episcopal Aixopluga, un dels equipaments més importants de la comarca. Sabeu quin és? El museu! Creieu-me, si uns bons solsonins voleu ser, algunes visites al museu heu de fer. I la catedral, una joia de l'arquitectura per dins i per fora. El tercer portal, al costat del Pou de Gel, és el portal del pont, el que ens dona la benvinguda. El sol el presideix. És un dels símbols d'aquesta ciutat. Ens dona llum, com jo. Quan el sol es pon és quan se'm gira feina. El carrer de Sant Llorenç és un altre eix comercial important de Solsona, però segur que us sona més per una casa que alberga uns personatges molt importants de la nostra ciutat. Sabeu de què us parlo? Sí, del Quarto dels Gegants. A més de les figures de Corpus i la Festa Major, s'hi veuen peces històriques de molt valor, com per exemple un model de fang d'un os de gairebé 300 anys d'antiguitat. Voldria que us imaginéssiu un altre portal, el de Travesset, perquè ara no hi és, però havia existit. Una evolució més de l'urbanisme. La vida sempre ens porta canvis, però la imaginació fa màgia a l'hora de viatjar pel temps i l'espai.
Em sembla que ens hem de començar a acomiadar. Aquest crepitar de les llambordes em fa donar que se m'acabi el temps d'estar amb vosaltres. Pujant pel Vallfred, sobre aquest vehicle tremolo, però no de fred. Finalment m'agradaria que cadascú de vosaltres emportés una part de mi, una part de la llum, i que l'aprofiteu com més us plagui. Alguns de vosaltres m'heu dit que la posaríeu a l'arbre, uns altres al balcó i uns altres al fanalet. Guardeu sempre una mica de llum per compartir amb la família i els amics. Aquesta és la clau del Nadal. Gaudiu de les festes i fins aviat!